explicar una recepta d'un conill que el meu pare em deia Marcus Mobley. No sé si exactament és la correcta, aquest nom, però era un conill rostit, i llavors una salsa de tomàquet, una mica de bitxo picant i sucre. Senzillament això, sofregidet i ben cuit, i era molt bo. Jo l'he fet, ara no. I el meu secret és, això li he dit a moltes poques persones, és que al bosc de Can Mestre hi ha un lloc superbonic fet de pedres per berenar. El que més m'agrada és que és un ambient superbonic, està tot ple d'arbres, hi ha coses supernaturals i és el millor lloc per berenar.